on podem reclamar pel fet d'haver patit discriminació lingüística. Queixa't al lloc on l'has patida, botiga, universitat, jutjats, etc. Queixa't a organismes i entitats que recullen queixes i denúncies, com ara Oficina de Garanties Lingüístiques, Agència Catalana de Consum, Oficines Municipals d'Informació a les Persones Consumidores, Ajuntaments o Oficines Comarcals d'Informació al Consum, Síndic de Greuges de Catalunya o síndics vinculats als municipis. També pots expressar la teva queixa a través dels mitjans de comunicació o les xarxes socials. Fer públic que no et garanteixen els drets lingüístics serveix per crear consciència. El català és la llengua pròpia de Catalunya. Tens el dret de fer-la servir i defensar-la. Cap organisme públic o privat et pot vulnerar aquest dret. En cas de patir una discriminació lingüística, et facilitem la informació per garantir i defensar els teus drets. I tens dret. El català depèn de tots.